Sí. Si a Terrassa alguna entitat de la societat civil decidís impulsar una consulta en el mateix sentit, quina seria la posició d'Esquerra? Home, clarament de donar-li suport, segur, ja ho vam manifestar així també en el seu moment. El que passa que tampoc a ningú se li escapa que Terrassa no és Arenys de Munt, i que som més de 200.000 habitants i que és una cosa molt més complexa i tenim una realitat sociològica a la ciutat també molt diferent. Per tant, nosaltres treballarem per la independència, donarem suport si hi ha un referèndum d'aquest tipus a la ciutat, però entenem que el que cal fer a Terrassa és treballar per ampliar aquesta base social, per solucionar els problemes que ara tenim a la ciutat, que són sobretot de l'atur en aquests moments, però són també de la integració de la immigració i són de buscar una sortida airosa a la crisi que ens posicioni un altre cop com una ciutat amb una indústria diversificada, amb uns serveis i que tira endavant. No? Aquesta és la Terrassa real. L'altra és una Terrassa que també aspirem a tenir, però que en aquests moments potser no és la nostra prioritat. Vol dir que si hi hagués un problema de tempo, es podria provocar una certa ruptura social? Jo penso que sí, que podria ser. O que en tot cas no ajuda a aquest desenvolupament general d'una massa àmplia de gent que apoyi els postulats catalanistes. No? És a dir, hi ha algú que es pot espantar fins i tot. Parlem, si li sembla, de les seves responsabilitats actuals a l'Ajuntament. Després, si ens queda temps, ja hi tornarem. Ja hi tornarem amb algun tema d'àmbit més general. Vostè és regidor de Medi Ambient. Terrassa s'ha compromès a aplicar la Directiva Europea d'Energies Renovables, coneguda també com la Directiva 20x20x20. Què vol aconseguir aquesta normativa? Sí, això és una iniciativa. La Unió Europea, després del procés de Kyoto, i ara que vindrà el procés de Copenhague, espero que encara més, va prendre la iniciativa davant de la passivitat dels Estats Units de treballar per la reducció d'emissions que ens poden produir aquest canvi climàtic, o que ja ens estan produint aquest canvi climàtic. La Unió Europea va prendre la iniciativa. I en el si de la Unió Europea, a més dels estats, les ciutats grans, però també les petites, van decidir que també, com a ciutats, podíem prendre una iniciativa semblant. I vam agafar el compromís de superar allò que la Unió Europea deia, que això ja ho havia dit el propi Parlament Europeu, de que abans del 2020 havíem d'aconseguir un 20% de reducció d'emissions. 3 objectius ens marcàvem i les ciutats que ens hi hem adherit, que en aquests moments ja són més de 1.000, el mes de febrer d'aquest 2009 vam estar signant aquest pacte que en diem Pacte d'Alcaldes contra el canvi climàtic a Brussel·les, en aquell moment 300 ciutats, que érem les que iniciàvem aquest camí, ara dic que ja són més de 1.000. L'objectiu és aquest 20-20-20 que diem, és un joc de números. 20% de reducció d'emissions de CO2, aquest és l'objectiu, i per aconseguir aquest objectiu ens marquem 2 20 més. 20% d'eficiència energètica vol dir que ens sembla que tenim mecanismes per aprofitar més bé l'energia que fem servir i, per tant, reduir-la amb un 20% sense perdre qualitat de vida i que un 20% d'aquesta energia total que fem servir provingui d'energies renovables, fotovoltaica, eòlica, biomassa, etc. I això abans del 2020, que tornen a ser 2 20 més, 20 i 20. I amb això és amb el que estem ara treballant. Aquest pacte és un pacte que ens obliga bàsicament a 2 coses. La primera, a fer un mapa d'emissions de la ciutat. Això no ho hem tingut mai, és a dir, sí que hem tingut medicions parcials, però no hem fet mai aquest esforç de tenir un mapa global de les emissions de la ciutat, i això ara, amb una sèrie d'indicadors municipals, amb l'ajuda de la Diputació de Barcelona i amb altres indicadors de caràcter nacional, estem treballant i estem a punt de determinar quin és el nostre mapa d'emissions. L'any 2007, el tanquem el 2007, 2009 en tornarem a tancar un altre. I aquesta és la primera cosa, un mapa d'emissions, i la segona és elaborar un pla d'acció d'energia sostenible
de manera que anem podent avaluar cada 2 anys quin és el nostre nivell d'emissions i veure cada 2 anys que efectivament anem reduint una miqueta les nostres emissions. Això vol dir que hem d'implementar moltes més energies sostenibles, sobretot fotovoltaiques, també farem una prospecció amb l'eòlica, estem també amb el tema de la biomassa, per un cantó energies i per un altre mobilitat. La mobilitat és també un factor que genera moltes emissions de CO2. Per tant, prioritat al metro, prioritat a l'autobús, al transport públic, prioritat als desplaçaments a peu, en bicicleta i intentar baixar el nivell de trànsit de la ciutat de vehicles privats. És una suma de factors, no? Una suma de factors, sí. Per tant, a ningú se li escapa que això ens ho apliquem primer nosaltres com a Ajuntament, per tant, energia eòlica en el sostre municipal, energia fotovoltaica, sobretot, prospecció d'energia eòlica i d'eficiència energètica en els propis equipaments municipals, però també demanem a la ciutadania que faci un esforç perquè algunes de les accions també els hi tocaran a ells. Per exemple, les accions de mobilitat afectaran també la ciutadania. A l'hora de parlar de medi ambient, un altre tema realment essencial és el dels residus. Hi ha alguns elements per a l'optimisme. Segons dades oficials, els vallesans cada vegada generem menys residus, però a la vegada també cada vegada reciclem més. O sigui que la tendència, la dinàmica és bona. Sí, la normativa europea i l'espanyola i la catalana també ens ho marquen així, les lleis de residus nostres. La primera prioritat hauria de ser reduir. Estem en un món limitat, un únic món, no en tenim més, i algunes vegades algú ja ho ha explicat, si tots tinguéssim el mateix nivell de vida que tenim aquí a Catalunya, el tinguéssim a tot el món, necessitaríem 2 terres i mitja per poder funcionar, per poder tenir petroli per tothom, per poder tenir energia per tothom. Això no ho tenim, tenim un únic món i per tant els residus són limitats i la primera cosa que hem de fer és limitar també el nostre consum. Tot, el consum d'energia, però també el consum de matèries primeres, de productes, de tot. Aquesta és la primera premissa per poder també reduir residus. La segona és que aquests residus que generem, jo sempre dic que el millor residu és aquell que no genera. Per tant, aquest és el que primer hem de fer i hem de reduir. Segona part, aquells residus que sí que generem hem de poder-los reaprofitar al màxim possible. I per fer això, la millor manera que hem trobat ara, en aquests moments, és la recollida selectiva. Per tant, quanta més recollida selectiva fem, més quantitat podrem aprofitar d'allò que llancem i menys llançarem. I això també és bàsic. Fa pocs dies... Tu deies que les dades són optimistes, però hi hem de posar una miqueta més d'èmfasi. És veritat que nosaltres hem anat reduint la quantitat de residus i Terrassa és un exemple paradigmàtic. És a dir, la mitjana catalana en aquests moments està sobre 1,5 quilos de residus diaris per persona i a Terrassa estem sensiblement per sota, estem a 1,14 a 1,15. És a dir, sensiblement per sota, quasi un 30 o un 40% menys que la mitjana catalana. I estem per sota la mitjana vallesana, també. I per tant, com a ciutat compacta, Terrassa i Barcelona som de les ciutats que estem funcionant més bé a nivell de residus. Ara, això és la primera part, reduïm. La segona, que és reciclem, aquí estem a la mitjana pràcticament catalana, un 32 o un 33%. I ens sembla que aquí hi ha més recorregut. És a dir, hem de continuar fent millor la nostra recollida selectiva. Ja sé que hi ha gent que ho fa estupendament bé, jo felicito la ciutadania perquè que té la paciència d'anar-ho, que té la paciència de fer-ho, però encara hem de fer un esforç perquè hi ha gent que no ho fa prou bé i que hem de continuar treballant en aquest sentit. Perquè quan millor es faci aquesta recollida selectiva en origen, a casa, millor podrem fer l'aprofitament després en les plantes de tractament de residus.